Bona tarda, nois. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a Reus i justament a un dels llocs més importants de Reus, que és el mateix Ajuntament de Reus. I és que justament estic aquí perquè ja sabem quin és l'ordre d'actuació de la Diada del Mercadal de Reus, que tindrà cinc colles molt importants. Repasso, Jove de Tarragona primer, segon Xiquets de Reus, tercer Vilafranca, quarta Vella de Valls i cinquens i últims Capgrossos de Mataró. I en tot cas, per saber com serà prèviament, per a veure què és el que podrem trobar en aquesta diada, m'acompanyen dues persones que segurament m'ajudaran. Una d'elles serà protagonista, Oriol Siurana, cap de colla dels Xiquets de Reus. Moltes gràcies per acompanyar-nos a Carrer Major. Moltes gràcies a vosaltres per estar aquí a la capital del Baix Camp. Així m'agrada remarcant que sigui capital del Baix Camp. En tot cas, també és remarcar una altra cosa, i és que per el sistema de sorteig que s'ha dut a terme, tu has decidit com era a l'ordre d'actuació. Aleshores, jo em veig amb l'obligació de fer-te una pregunta. El fet de ficar la Jove de Tarragona primers de tots ha anat amb mala llet o no era la intenció? Volíeu sortir segons? Jo et diré que no ha anat mai amb mala intenció, però... I la veritat? No, és broma. No, jo el que no volia era trencar el gel de la plaça. Sí que som cinc colles, és una diada que comença molt aviat i al final sí que tots estem molt involucrats, tots sabem molt la importància d'aquesta diada, però bueno, que algú trenqui el gel, doncs jo crec que ens facilita una miqueta els nervis que puguem portar a la colla. Volem vindre amb construccions molt grans, alguna d'elles espero que siguin de les que encara no han fet aquesta temporada, per tant, si algú ens trenca el gel i nosaltres després podem seguir, serà gent magnífica. Una mica la lògica de jo vull ser dels primers, però no el primer. Correcte, jo el que no volia ser, de fet eren entre segon ni tercer jo volia anar, però i parlant amb l'equip tècnic me van dir que tercer no, que com molt me deixaven sortir segon, i bueno, és el que té la democràcia tècnica dins del món casteller, que jo havia marcat entre dues opcions i al final van decidir que creiem que la millor opció era anar segons. Doncs segons és el que creia Reus i que han aconseguit. I en tot cas, Daniel Requesens, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, també moltes gràcies per acompanyar-nos i que te faig la pregunta. Tu creus que anava a mala llet el de ficar els de Tarragona primers? Si parlem de Tarragona, mai res va a mala llet. Mai res. No, no està sonant per a res fals, eh? No. A més, ja sabeu que tenim una àrea metropolitana per construir, per tant, evidentment, es construeix de tots els llocs, també des de les places castelleres. Molt importants aquestes places castelleres. Al cap i a la fi, aquí a Reus teniu la principal colla castellera del Baix Camp i que, sens dubte, estaran allí per batir-se amb les grans. És que jo imagino que deu ser molt important quan s'actua a casa, però clar, és que en aquest cas els vostres nois, que en el teu cas estaràs mirant des del balcó de l'Ajuntament, es batiran amb els de Vilafranca, amb la Vella, Capgrossos, la Jove de Tarragona, imagino que és un dia important també des de la Regidoria de Cultura. Molt, de fet, ho dèiem també, els castells són un valor patrimonial de la ciutat imprescindible, i a més arrosseguen, representen valors col·lectius, és a dir, hi ha tot un valor simbòlic que va més enllà del sol fet casteller i que està representat en la colla, però després hi ha el fet casteller, per tant, tu deies, ens batrem amb els més importants, bueno, els més importants som nosaltres. Després hi ha vegades que els castells ens posen números a la història i per tant és el que hi ha, no? Però som una colla molt important i per tant està molt bé que tinguem diades en què la resta de colles doncs, siguin també d'aquesta importància. I també remarcaves la importància, o també des de la pròpia colla dels Xiquets de Reus es remarcava aquesta importància de la col·laboració estreta tant entre la colla com amb l'Ajuntament. Imagino que deu haver estat important per aconseguir, bueno, ara mateix deies, els primers que sou, la millor colla, ara mateix us remarcaves tu, jo dic les teves paraules, imagino que ha sigut important aquesta col·laboració. Sí, sempre ha de ser important, jo fixa't, et deia, els números és una cosa, és dir, som la millor colla per moltes de les qüestions que t'explicava, una ha de ser també aquesta, però també estic convençudíssim que les colles de totes les ciutats necessiten tenir aquest bon diàleg, aquesta bona sintonia amb la ciutat que de fet d'una manera o altra representen. Però al final és que és necessari, vull dir, és que si no fos així, si l'Ajuntament, si l'administració, si les institucions visquessin d'esquena
als col·lectius, a les entitats que precisament fan gran la ciutat, no tindria cap sentit. Per tant, és que no pot ser d'altra manera. El que passa és que en aquest cas la relació és bona pels dos cantons, per tant, no és un estria fluixa, tot i que tenim coses com fa 4 dies el Cercle Vila Masclet no va passar per davant del local, per tant, no, la relació és molt bona, que això no vol dir que sempre siguin flors i violes. Ostres, ara no sé si entra en aquesta discussió de temes de Masclet, a més si hi ha Masclet pel mig a Reus la cosa se pot ficar complicada. En tot cas, deixem el Masclet de banda i ara la pregunta per a tu. Ho hem dit, 4 colles, les que us acompanyaran a plaça, aquí a casa, al Mercadal, però 4 colles molt importants. No sé si això li dona més valor, li dona més pressió. Com s'afronta quan els que t'acompanyen a plaça vaja noms tenen? Amb pressió no, o sigui, la pressió de fet és per ells. Vull dir, el fet de que xiquets de Reus arribem amb una, o poguéssim arribar enguany, no sé si arribarem, de fet és possible que sigui complicat, però que arribem amb una tripleta màgica vol dir que ells a menys no hi poden anar, amb la qual cosa la pressió no és nostra, perquè nosaltres anem a fer el paper, anem a fer el millor que tenim, però el millor que tenim nosaltres és el que sí que els pot pressionar amb ells per no baixar el llistó. Vull dir, no imagino uns Verds o una Vella o una Jove Tarragona o un Capgrossos de Mataró vulguem fer una diada més petita que la que fan els locals, que sí que som una de les colles més importants, som de les més grans, però ni molt menys ens acostem encara a moltes d'elles, amb la qual cosa no crec que acceptin que els hi puguem tocar els talons, o sigui que la pressió és per ells, no per nosaltres. I a més aquestes colles que ens han vingut aquí a ensenyar-ho tot, vull dir, hem vist el 2 de 8 sense folre, per exemple, dels Verds, hem vist el 4 de 10 de la Vella, hem vist la millor diada de la història de Capgrossos de Mataró, hem vist un 5 de 9 de la Jove Tarragona, si no recordo malament, aquestes dades estic dient, amb la qual cosa que són colles que la pressió, si volen, se la posaran ells, o la plaça, o els castells, o entre elles. Nosaltres pressió no la tindrem i com a molt això els hi posarem, perquè ho farem molt gran. Era la pregunta obligada, quins castells té en ment el cap de colla dels xiquets de Reus a dia d'avui? Jo en ment tinc 3 de 9, 4 de 9, 5 de 8, no n'han fet cap enguany. Vull dir que és molt difícil que arribem amb tot això. Estem treballant tot això i veurem d'aquí fins dissabte amb què podem arribar. És molt difícil arribar amb tot. Veurem si en podem portar un, si en podem portar dos, si en podem portar tres o no en podem portar cap. Vull dir, Xiquets de Reus és una colla que va descarregar castells, és una colla que no li agrada dir vaig a carregar-lo i a treure l'aleta i ja estem contents. No, amb això no ens farem contents. Nosaltres volem descarregar els castells, com tothom, però vull dir, al final les estadístiques, qui vulgui que les miri, som de les colles més fiables a l'hora de descarregar castells i això és el que perseguirem i seguirem treballant perquè això sigui. Sens dubte, no volem que hi hagi cap mena de caiguda, que sabem que de vegades acaben bastant malament. En tot cas, esperem que la diada vagi bé per totes les colles, per la de Reus una mica millor, que jo sóc del Forja, aleshores sou els que em pilleu més a prop. En tot cas, li agraïm tant a l'Oriol Siurana, cap de colla dels Xiquets de Reus, com al Daniel Recasens, regidor de Cultura, que ens hagin acompanyat uns minuts de carrer major. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per estar aquí. Gràcies per parlar sempre, acompanyar la cultura i acompanyar els castells. I en tot cas, a tota aquella gent que ens hagi estat escoltant, ja sabeu, plaça de la Mercadal, la diada, a pocs dies d'ella.